El matrimoni Arnolfini és l'obra més coneguda del pintor flamenc del segle XV, Jan van Eyck. Representa un casament. Ell, Giovanni Arnolfini, un ric mercader italià establert a Bruges. Agafa la mà de la seva futura muller. Giovanna Senami observa amb submissió i dolcesa el seu promès. Giovanni es disposa a fer el jurament amb la mà alçada. Però on són el capellà i els testimonis del casament? El mirall de la paret del fons ens dona la resposta. Davant dels promesos hi ha els dos testimonis, un home vestit de vermell i l'altre de blau. És el mateix pintor. Per això va escriure en llatí damunt del mirall: Jan van Eyck va ser aquí el 1434. No hi ha capellà oficiant la cerimònia, perquè fins al Concili de Trento no va ser obligatori que hi fos present. Els Arnolfini i els Senami eren membres de l'alta burgesia, i aquesta obra, més que un retrat, era un acte matrimonial. Un document gràfic que havia de deixar clares la seva religiositat i la seva condició benestant. La religió té un gran protagonisme en el cuidat escenari que envolta els nuvis. Així ho corroboren les 10 escenes de la Passió de Crist en el marc que envolta el mirall. El mateix mirall immaculat és un símbol de puresa. La solitària espelma encesa en ple dia en el canelobre de 6 braços simbolitza Déu, que tot ho veu i que santifica el casament. El rosari suggereix la virtut de la núvia. El gosset representa la fidelitat. Els seus peus descalços evoquen ritualment el vincle sagrat del matrimoni i remeten al fet de trepitjar terra sagrada. Les aleshores caríssimes taronges, conegudes a l'època com a pomes d'Adam, recorden l'estat d'innocència d'Adam i Eva abans de cometre el pecat original. Santa Margarida apareix al capçal del llit com a patrona dels parts. El drac és el seu atribut tradicional. Però en aquesta pintura els Arnolfini també van voler exhibir la seva riquesa. Només cal veure el vestit de Giovanna, que segueix l'última moda de l'època. Així, el ventre inflat en què molts hi han vist un embaràs era en realitat un caprici de la moda del segle XV. El mateix Van Eyck el va pintar a la Verge de l'Anunciació, que avui es troba al Museu Metropolità de Nova York. També era moda el front rapat i el tocat amb banyes, com ho demostra aquest retrat de la pròpia muller de l'artista. Avui aquesta obra no només és el testimoni d'una època i d'uns costums, sinó un exemple de la mestria excepcional de l'artista. Jan van Eyck va ser un dels primers que va saber representar de forma realista l'espai tridimensional, és a dir, la profunditat, aplicant les lleis de la perspectiva lineal. També va treballar la il·luminació i va generar en aquesta obra un doble focus de llum lateral, les dues finestres. Una d'aquestes només la podem veure reflectida en el mirall. Com a bon pintor flamenc, Van Eyck cuidava els detalls fins a l'obsessió. Cada objecte és un prodigi de meticulositat que es fa evident en les meravelloses textures, els valuosos vidres de colors de la finestra o el reflex de la llum en els objectes. Per aconseguir una gamma de colors tan rica, va usar una tècnica tan innovadora en aquell temps com la pintura a l'oli. Jan van Eyck va situar la pintura flamenca del segle XV al mateix nivell que la dels inicis del Renaixement italià. Gràcies, Van Eyck, per aquestes pinzellades d'art. I ja sabeu que teniu una cita amb el matrimoni Arnolfini a la National Gallery de Londres.